quina és? Apa! Hi ha una cosa en aquest món que no pot faltar mai, i és la música. Però a més, hi ha una altra cosa que no us pot faltar mai. Què no els hi pot faltar? Què no els hi pot faltar? No us pot faltar mai un toga! I al final, una urbanització cara, un paradís amagat. Dins el paradís 7 cases, penjat d'un penya-segat, sempre plenats d'exclusiments, que bo que Rafa Nadal. Dins el palau 4 cotxes, 3 moros bicis i un guard, un casament pel servici, que viu allà netejant. Dins el jardí una piscina gegant, d'aigua salada i a cursi,